Benvinguts i benvingudes a un nou videocàpsula de continguts de física i química de primer de batxillerat. Continguts molt fonamentals a l'inici del curs, alguns ja introduïts el curs passat i alguns d'importància capital com els que treballarem en aquesta sessió. Sobretot el concepte de mol i el nombre d'Avogadro, que està íntimament relacionat amb el mateix. Així que, si esteu preparats i preparades, comencem. Primer de tot ens plantejarem què és el nombre d'Avogadro, però per aproximar-nos a la resposta mostrarem el camí que es va recórrer per a determinar-lo, o mostrarem amb una finalitat de prendre consciència del que va costar de determinar-ne el valor, però per a res, per a que penseu que heu d'aprendre, memoritzar o fins i tot entendre al detall el que mostraré en aquestes dues primeres diapositives. Per a res, és només per a que se'n feu una idea del camí que es va recórrer per a determinar el nombre d'Avogadro i per a que això faciliti entendre què és. El nombre d'Avogadro és un número que intenta explicar quantes partícules microscòpiques, que poden ser àtoms o molècules, per exemple, entre d'altres possibilitats, que hi ha en una quantitat fixa d'una substància que puga mesurar-se d'alguna manera macroscòpicament, vol dir, de la que en podem saber el volum o de la que podem saber-ne la massa, etc. Ja hi ha referències des del segle XVIII de científics que van intentar fer una estimació d'aquest valor, és a dir, de quantes partícules, àtoms o molècules o el que siga hi ha en una determinada quantitat de substància que es pot mesurar com siga. Concretament, Amadeo Avogadro va ser qui, d'una manera més concreta i a partir de la hipòtesi i la llei que du el seu nom i que s'ha presentat en la càpsula anterior, va posar de manifest la necessitat de determinar-lo, la necessitat de determinar el número concret de partícules que hi ha en un, ja siga volum determinat o el número concret de partícules d'un tipus, d'un element que pesa tants grams, tal massa. El que passa és que, si bé ara podem entendre la hipòtesi d'Avogadro i la importància que en ella radica, en el moment que la va formular, el cert és que va ser ignorada per la comunitat científica durant quasi 50 anys. Penseu que la va enunciar el que és la llei d'Avogadro l'any 1811, però no va ser fins l'any 1860 que va ser represa gràcies a un altre científic, també italià, Cannizzaro, que va convèncer a molts col·legues de professió per a que reconsideraran l'oportú que seria tenir en compte el càlcul d'aquest número durant el Congrés Internacional de Química de Karlsruhe, que, com us estava dient, es va celebrar l'any 1860 en aquesta ciutat del sud-oest d'Alemanya. Com es va determinar el nombre d'Avogadro? Doncs, ara és quan comencem aquestes dues diapositives en una enumeració d'experiències, d'intents per a determinar-lo, només amb una finalitat de prendre consciència del que va durar el procés, de lo costós que va ser, però per a res, per a que penseu que això heu d'aprendre o memoritzar-ho o fins i tot entendre el detall, com deia abans. Bé, el primer que en tenim referència al respecte va ser l'any 1738, en què Daniel Bernoulli va relacionar matemàticament la pressió d'un gas amb el moviment molecular de les partícules que el formaven segons la teoria cinètica dels gasos. Penseu que per l'època en la que estàvem mencionant, l'any que estem fent al·lusió, podem pensar que Lomonosov havia parlat ja de la possibilitat que la matèria estigués formada per àtoms i molècules. El que passa és que la imprecisió de les mesures de l'època van impedir que, a partir de la fórmula matemàtica que ell va obtindre, es poguera calcular el número de partícules contingudes en un volum determinat, si bé aquest era un dels paràmetres de la fórmula. D'ahir saltem a l'any 1865, ja estem 5 anys després d'aquest famós Congrés Internacional de Química de Karlsruhe, que va ser tan important pel rellançament i reformulació de la química moderna, i 9 anys després de la mort
d'Avogadro es va fer el primer càlcul d'aquest número, el va fer Joseph Loschmidt, i el va fer considerant el número de partícules que estarien contingudes en un volum d'1 centímetre cúbic a 0 graus centígraus i a la pressió d'una atmosfera. Adoneu-vos-en que és evident que el propi Avogadro mai va poder tenir coneixement del valor del número que ara du el seu propi nom. L'any 1870, William Thomson, que després passaria a anomenar-se Lord Kelvin, quan va adquirir aquest estatus de Lord, va presentar 4 mètodes per a determinar no el número d'Avogadro, però sí algo que estaria relacionat, considerant els diàmetres moleculars. El propi Kelvin, l'any 1884, va determinar el valor de N0, va determinar-lo amb un cert grau de precisió a partir del tractament cinètic de Maxwell, un altre científic del que els estudiants que facin física en segon de batxillerat en coneixeran el que va aportar a la física. Com dèiem, el va determinar a partir de qüestions que ara sonen molt tècniques, la difusió molecular i les viscositats dels gasos que porta el coeficient de difusió d'un gas. Només per anomenar-ho, no hem de preocupar-nos ara per a el que això significa. L'any 1890, Rayleigh i Röntgen van estimar les dimensions moleculars a partir del grossor mínim d'una pel·lícula d'oli d'aigua, però no van calcular N sub 0. Més encara a finals del segle XIX, Jean Perrin va estimar-ne el valor de N sub 0, del número que ara coneixem com número d'Avogadro, a partir d'un dels paràmetres de l'equació de Van der Waals, la qual igual la anomenem com una millora de l'equació dels gasos ideals que, per cert, estudiareu d'ací unes poquetes sessions. I ja hem d'anar fins, fixeu-vos, l'any 1909, pràcticament un segle després, quasi un segle més enllà del moment en què es va anunciar la llei d'Avogadro, per a trobar la determinació del valor de N sub 0 pel propi Jean Perrin a partir del moviment brownià de les partícules col·loidals i de la seva distribució amb l'altura. De nou, sona molt tècnic, això. Alternativament el va calcular per un altre camí, que és el de la distribució de Boltzmann. Són noms que en segon de batxillerat, en aquest cas en química, tornareu a escoltar, però el fet és que ahir ja tenim el primer valor que s'apropa al número d'Avogadro, que segurament et sona ja de l'any passat. L'any 1910, Thomas Royce i Ernest Rutherford van determinar-ne aquest valor a partir de la radioactivitat. Com siga, no importa, algo de radioactivitat estudiareu els que feu física a finals del curs que ve, en segon de batxillerat. I aquest és el valor que en van obtindre. Mireu la diferència de 7,2 a 6,043, en els dos casos multiplicat per 10 elevat a 23, enorme. L'any 1917, Robert Millikan va determinar-ne el seu valor a partir de combinar els resultats de dos experiments. Un que va realitzar ell mateix l'any 1909 i que va permetre determinar el valor de la càrrega elèctrica de l'electró. Aquest experiment és superimportant. Històricament es coneix com l'experiment de la gota d'oli de Millikan i els que feu física en segon de batxillerat l'estudiareu al final del segon tema, el tema dedicat a l'estudi del camp elèctric. Combinant aquest resultat amb el que va obtindre Michael Faraday l'any 1834 sobre la quantitat de càrrega elèctrica que era transferida en el procés de l'electròlisi, del qual n'hem vist com funciona o en què es basa en la càpsula interior, combinant aquests dos resultats d'una forma que a finals del curs que ve o amb el que aprendràs el curs que ve podries arribar a entendre detalladament, és que va obtindre aquest valor que acabem de mostrar, 6,07 per 10 elevat a 23. El valor actual del nombre d'Avogadro, el valor més precís, es va començar a obtindre amb experiments en els que s'utilitzaven rajos X. Tampoc es sabrà segurament exactament el que són encara els rajos X i ho aprendràs el curs que ve, tant si fas química com si fas física com si fas les dues. En segon de batxillerat, el fet és que
utilitzant diverses tècniques de rajos X, cada vegada més i més refinades, l'any 1963 es va arribar a aquest valor que mostrem, en aquest cas fins i tot amb la precisió que té associada. Fixeu-vos que alguns dels valors es mostren amb unes unitats que posa partit per mol, partícules per mol. I això ja està indicant que aquest número té molt que veure en un concepte, que és el concepte de mol, que és el que volem introduir i relacionar-lo amb aquest número. Així que, en resum, tot el que hem explicat fins ara és per contextualitzar-ho, però realment el que hauràs de saber és que, primer de tot, el número d'Avogadro, que en la mesura que l'associem a aquest científic ja no l'anomenem n sub 0, sinó n sub a, té aquest valor, 6,022 o 6,023 per 10 elevat a 23. Depèn de la font que consultes. Fixeu-vos que el valor que havíem posat, l'últim, el més precís, és de 6,02252. Si està per damunt, per baix del 225, depèn de com l'arrodonim a 6,022 o a 6,023. No ve d'ahí, no és important aquest detall. El fet és, i aquest número què és? I per entendre aquest número què és, hem d'introduir el concepte de mol. Així que anem a veure. El concepte de mol sorgeix com la unitat per a poder expressar la mesura de la quantitat de substància, que, com dèiem, poden ser àtoms, poden ser molècules, podrien ser també ions o el que siga, podrien ser fotons, les partícules de la llum, que aprendreu a operar amb elles el curs que ve, contingudes en un volum donat. En un principi, la definició més senzilla possible semblava que era aquella que recolzarien els àtoms d'hidrogen. Per què? Doncs perquè dona la circumstància que un mol d'àtoms d'hidrogen seria exactament igual al nombre d'Avogadro d'àtoms, és a dir, a 6,022 per 10 elevat a 23 àtoms, que són els que hi ha precisament en un gram d'aquest element, en un gram d'hidrogen, en un gram d'àtoms d'hidrogen. Això hem d'especificar-ho. Si tinguérem molècules d'hidrogen, com que les molècules d'hidrogen són H2, el que tindríem, el número d'àtoms que tindríem, o el que pesaria, millor dit, un mol de molècules d'hidrogen, en lloc d'un gram serien 2 grams. Així que la definició més senzilla possible seria la del número d'àtoms que n'hi hauria en un gram d'àtoms d'hidrogen. El que passa és que, històricament, per raons bastant tècniques, s'ha passat a referir el concepte de mol no a aquest element, no a l'hidrogen, que és el més senzill possible, sinó a l'isòtop de carboni 12. Així que, primer de tot, anem a repassar el que és un isòtop. I per això accedim a la pestanya d'isòtops de la P-Table, que és una taula periòdica molt interessant. Els isòtops són varietats d'un element químic que es diferencien entre si pel número de protons que tenen. Per exemple, mireu, la pestanya d'isòtops de la P-Table, si anem a l'hidrogen, el que veiem, aquest 3 ens està dient que hi ha 3 isòtops. Si fem clic, se'ns despleguen aquests 3 isòtops, que són l'hidrogen 1U, el 2U i el 3U. Recordes que el U que està a baix és el número atòmic, que se sol representar per la Z majúscula i ens diu el número de protons que té? Vol dir que els 3 isòtops de carboni, 1U, 2U i 3U, els 3 tenen un protó. En canvi, el número que està dalt a l'esquerra del símbol de l'hidrogen, el 1, el 2, el 3, ens diu, si recordeu, s'anomena número màssic i es fa correspondre amb la lletra majúscula A, ens diu el número de, podem dir, nucleons, que és la suma de protons i neutrons que n'hi ha en el nucli. Això significa que en l'isòtop 1U no hi ha cap neutró. I, a més, podem trobar també la informació que aquest isòtop es troba amb aquesta abundància en la naturalesa, un 99,9885%.
L'isòtop 2U el que ens està dient és que té un protó i un neutró, per això és que té dos nucleons, i una abundància molt petita, però que encara podem mostrar-ne el valor. En canvi, l'isòtop 3U, per cert, l'isòtop 2U es coneix com deuteri. Ho recordes? Et sona? I el 3U es coneix com triti. Té una abundància tan petita que se li posa el 0%. Si bé no és exactament del 0%. Si existeix, és que existir pot existir, però en una abundància molt, molt, molt petita. Si ara anem al carboni, veurem que igual té 3 isòtops. N'hi ha elements que tenen moltíssims isòtops. En aquest cas tenim el carboni 12. Aquest és l'isòtop de carboni 12, que té 6 protons, 6 neutrons i 6 electrons en les diverses capes, en l'envoltura, en les dues primeres capes, i es troba en aquesta abundància també molt, molt, molt elevada. Després està l'isòtop de carboni 13, que en lloc de 6 neutrons té 7 neutrons i es troba en una abundància relativa, que és la que es mostra ahir. I per últim, l'isòtop de carboni 14 té una abundància molt, molt baixa, però insistix, no nul·la, tot i que veiem que és del 0%, i que és molt útil, veureu alguns en física nuclear, el curs que ve per a la datació d'objectes arqueològics, per exemple, molt antics, mòmies, en fi, etc. Així que això ho hem repassat, el que és un isòtop, perquè realment la definició última i actual de lo que és un mol és referida a aquest isòtop, l'isòtop de carboni 12. Tornem a la presentació i ara anem a veure l'isòtop de carboni 12 des de la Wikipedia. Veurem que efectivament és molt important a l'utilitzar-se com a patró pel càlcul de masses atòmiques. Per això és perquè s'utilitza com a patró, referència per a la definició del concepte de mol. I en la història veurem que això no sempre ha sigut així, que de fet, abans d'utilitzar-se el carboni 12 s'havia utilitzat l'oxigen, en particular l'oxigen 16, i abans altres elements, i jo crec que es començaria amb l'hidrogen, però tampoc ho podria confirmar. I a partir de la Wikipedia és que agafem la definició de mol. Mireu, avancem i trobem que el mol és la quantitat de substància d'un sistema que conté tantes unitats elementals com hi ha en una mostra de 12 grams de carboni 12, de l'isòtop de carboni 12. I això és possible que ho hagis de llegir i rellegir diverses vegades i hagis de pensar sobre el que significa i que ho vagis integrant segons que ho vagis aplicant també de forma pràctica. Per acabar, deixaré un parell de vídeos en l'entrada, dels quals ara mostra una captura de pantalla per anar consolidant aquest concepte de mol, un del canal de YouTube de Javier Ciencias i un altre del canal de YouTube de Amigos de la Química. Insistix, és un concepte en el que haurem de treballar i treballar i treballar per anar-te empapant de lo que s'implica, perquè sembla que sigui molt senzill, però després, a l'hora de la veritat, és cert que pot donar peu a confusió fins que quede totalment depurat i aclarit. Com sempre, per últim, deixeu una mostra dels recursos web utilitzats. En aquest cas, voldria destacar la pàgina web que s'ha utilitzat, que conté una publicació de Jesús Luis Córdoba Fruns sobre els diversos estudis experimentals i càlculs que s'han fet per a la determinació del número d'Avogadro. I res, això és tot. Espero que us hagi resultat d'interès, que us hagi sigut clarificador i fins la propera. Adeu.